Tessècnia us ofereix aquest espai. Què tal, com estem? Pam! Vinga, aquí tres, eh? Tres llibres de tres autors diferents. Evidentment que els trobarem al Navàs Market des d'aquest divendres fins al dia 22, diumenges no inclosos. Parlarem no tant del market, sinó dels autors i autores que es presenten en societat com a col·lectiu. De seguida els saludem. Com també saludarem en Santi i el Conrad. Són dos bèsties pardes que fan possible el Pessebre dels Estels a Masia Castelló. 2.000 visitants el primer cap de setmana. I ja us avisem que avui dijous no tindrem reportatge d'en Coca. Per què no tenim reportatge d'en Coca? Ho sabrem amb la Marta Torrents i la Clara Marquiegui. Amunt va, com va, que comencem ara mateix. Som-hi! Edicions del Navàs Market i la novetat d'aquesta edició de Nadal, perquè també hem tingut edicions de Sant Jordi, és que tenim això. Tenim un col·lectiu d'autores i autors, autors i autores d'arreu, que es volen presentar en societat. Per què? Benvingut, com estàs, Albert? Moltes gràcies, benvinguts. Doncs hem fet aquest col·lectiu per anar al Navàs Market perquè crec que a Reus som molts escriptores i escriptors i crec que aquest col·lectiu ens pot ajudar a tots a conèixer-nos i a nodrir-nos els uns als altres i poden sortir moltes sinergies. Aquest Sant Jordi crec que havíem sigut 130 els autors i autores que havíem publicat en un any a Reus. Llavors, doncs, crec que és una gran oportunitat i que no la podem deixar perdre. 130? És una 130 és una bestialitat, sí. Entre autors, autors, traductors, una mica il·lustradors, però autors. Sí. Diu molt a l'Albert que em deia, escolta, podem parlar dels llibres que es presenten? Diu, home, a veure, si parlem de tots no tindrem temps per res. Per tant, anem a parlar una mica més d'aquests autors. Hi ha la Mònica. Mònica, tal, com estàs? Hola, què tal, Jordi? Molt bé. I també l'Abril. Hola, benvinguda. Hola. Escolteu, vosaltres presenteu les vostres obres abans, però explica'ns una mica més de tota aquesta gent que trobarem aquests dies. Hi podrem parlar abans, podran signar els llibres, ens podreu signar els llibres... Sí. Aquests dies ens hi trobareu a tots. Ens hem dividit perquè no hi cabem tots darrere el taulell. És un taulell petitet i som 8 autors i autores en total. Llavors ja penjarem cadascú els seus horaris i ens hi podeu trobar allà. En tot moment tindreu tots els llibres per comprar i si veniu a l'hora adient us el podrà signar l'autora o autor en qüestió. Veig que hi ha en Fito Luri. Sí, tenim en Fito Luri amb el seu últim llibre, i és un llibre disc que es diu Salva l'ànima. Molt bé. Tenim en Nando Coronado amb un llibre de creixement personal que es diu Avanza. Molt bé. I tenim a la Conxi Baraut amb 3 dels seus contes que tracten sobre els elements festius de Reus, la molassa, els gegants, el tió... Una bona colla, un devessall. Una bona colla, exacte. Un devessall de llibres. Llavors tu presentes, per exemple, el teu. Sí. Jo aquest el vaig presentar ja per Sant Jordi i vaig estar al Navàs Market i és un plaer poder gaudir de la casa Navàs, que és una preciositat i a part és molt nostra, i volia compartir això amb totes aquestes autores i autors. No sé si estem en horari protegit, precisament per la imatge, però escolta, tira. I això, és una experiència molt xula, és una gran oportunitat també per donar-se a conèixer que el lector arribi a l'autor i a l'autora. I tant. I ahir estem. És un moment molt xulo. Escolta'm, de què va de Mancap? Què has volgut explicar amb aquest... Això és una novel·la. Sí, és novel·la. I et diré que és literatura, perquè m'han dit si la lletra és petita i teca, això és literatura. Sí, en 50.000 paraules, crec. És una novel·la distòpica, és una ficció, és una bufetada de masclisme, d'aquí ve la portada. Molt bé. És un món on el 99% dels homes ha quedat impotents i la resta es barallen per veure qui és l'home més home del món. Llavors, aquest què vol dir ser un home és aquesta imatge que ens han venut sempre i aquí, com bé indica la portada, és el que volia trencar amb aquesta novel·la. La masculinitat, algun tipus de masculinitat que hem anat entenent els últims, no sé, si 40, 50 o de tota la vida. Sí, de tota la vida, de tota la història. La Mònica ja contraataca amb les seves històries, en Pere, un ratolí al Colmado Baró, eh? Sí, aquesta vegada li he tocat al Colmado Baró. Quants et portes ara? Vostè és molt prolífica, eh? Sí, no em diguis de vostè. Però em digui. Perdó, eh? Tu ets molt prolífica. Aquest és el quart Contes Màgics de Reus. Imagina't. El quart. Bueno, va sortir per Sant Jordi. Sí. Ara el vaig presentar aquest dissabte passat al centre de lectura. I no res, una història més màgica d'un lloc màgic amb més de 104 anys d'història de Reus.
Bé, veig que també portes més material teu, és? Sí, no, i jo també porto de Mag de Barceló. Ah, molt bé. Un de poesia, de la Rauxa i del Seny, i un de coaching, que és Tu vida èpica. Ah, exacte. Sí, ara, sí, sí, com sí, si fóssiu Moisès, eh? Això, sí, sí. Ah, vinga, aixeca, al dins del control va dir... Sí, mica més, una mica més. Dos, us després aquest meu, que també va sortir bé, per sí, Sant Jordi, sí, sí, la sí, Llamborda Fugissera, àlies sí, Putuda, i el meu primer llibre de poemes, De vida i de mort floreixen les flors. I de poemes és el llibre de cartes urgents de l'Abril Borrull. Abril, felicitats. Gràcies. Ets joveníssima i fa 3 anys que dius que escrius poemes. T'has decidit autopublicar-te. De què van els teus poemes? Què hi aboques aquí? Bé, és la història d'una nena que passa a ser una adolescent. És la narració sobre tot això que viu ella per dins. Molt bé. I el que sent. I el que sent, eh? Sí. Per tant, és un relat, per dir-ho així? O és un seguit de poemes que has anat escrivint i al final dius, mira, això si els posa un cert ordre... És un seguit de relats que estan ordenats de manera que, bueno, mostra una història d'un personatge que es perd amb ell mateix, que s'acaba trobant i tot el que viu per dins. Però sí, estan ordenats com cronològicament, de fet, que és tal qual com ho anava sentint. L'autor més júnior, la colla, diguéssim? Sí, està... No? Hem vingut una mica representació de totes les franges d'edat. De totes les franges d'edat, eh? Has vist? Inquietuds, a més a més, i gèneres, també. Sí, sí, sí. Sí. Per ordre, del més jove al més gran. Sí, sí. Abril, No. Són llibres teus o...? No, mira, són de la Cerei Mulet. Molt bé. Són dos llibres de la seva trilogia. Aquest es diu Pesadilla nocturna i aquest es diu Caos en l'Instituto i és novel·la juvenil. Els hem presentat a tots, veig. En una sola entrevista hem parlat de tots. Sí, sí, sí. O sigui, quan us veieu, no, aquí no es pot enfadar ningú. No. Aquesta és la idea, no? I està molt bé. Que hi hagi... Sí, sí, que hi hagi distribució de joc. Solteu, tot això és aquest dia 16. Quins són els horaris? Els horaris del Navas Market són de 10 a 2. Molt bé. I de 5 a 9, no m'equivoco. Vull agrair també, si em dones l'opció, a la Fina Masdeu i a la Mar Bonet, que ens han donat l'oportunitat de participar tant per Sant Jordi com ara al Nadal amb aquesta proposta de llibre. Físicament, exactament, sereu, A la Casa Navàs. A la Casa Navàs, sí. A la part de baix, a la botiga? Sí, a la botiga. Exacte. De tots els taulets, que a més són els taulets originals de la Casa Navàs, els distribueixen en diferents artesans. I nosaltres, com a artesans també de les lletres, doncs estarem allà representant els autores i autors arreu. Escolteu, felicitats per la iniciativa. A més que, tal com està Rosa aquests dies, que està preciós, amb les llums i les llums a la zona de la plaça Mercadal, això serà molt, molt xulo, eh? Molt xulo. I a més, vull dir, si em deixes dir, sisplau, és bonic que a més és literatura o lectura quilòmetre zero. Vull dir que serà un bon regal, o seran bons regals per Nadal i Reis, perquè, o sigui, podran venir a comprar el llibre i emportar-se'l signat, amb fotografia, amb el que vulguin, no? Parlar amb els autors, que sempre està bé, no? Vull dir que no cal a vegades anar a buscar... No, ni cal que esperar que vinguin. De molt lluny, no? Sinó que aquí mateix a casa... Ja els tens aquí. Ja els tenim aquí. Albert, Mònica, Abril, moltíssimes gràcies a tots tres. Felicitats per aquesta iniciativa. I això és un col·lectiu que ja s'instal·la. Sí, neix avui, neix en aquesta ocasió, i la idea és que vagi expandint-se, i tots els autores i autors arreu són benvinguts. Sí? Tots, totes. Molt bé. Que es posin en contacte amb... Nosaltres. Tu, amb ella, amb l'altra, tots sou coneguts aquí, Reus, per tant, escolteu... Sí, a més hi haurà el contacte de tothom. Molt bé, molt bé. Escolteu. Que vagi molt bé i bones festes. Moltes gràcies, bones gràcies, festes. Gràcies, igualment. Bones festes. Seguim el programa d'avui. Anem a Masia Castelló. Febre dels Estels de Masia Castelló. Un any més, una tradició d'aquelles que ja no ens podem perdre. I, de fet, 25 anys, des de l'any 1997, jo crec que ha sigut, podríem dir, gairebé de manera ininterrompuda, un projecte que volia recuperar aquest antic municipi, de pas també els oficis antics que el caracteritzaven de Bellantubi, i per parlar de tot plegat de com ha anat aquest primer cap de setmana, que ja us diem que han passat milers de persones, que sigui el Santi que ens recordi quin miler de persones concretament ha passat per Masia Castelló. Santi, com estàs? Com vaig? Bé, molt contents de fer 25 anys i de tornar a estar aquí amb tu. Aquí estem, un any menys. Sí, com el torró, tu i jo aquí... Ens tacteu molt bé a Reus. Conrad, com estàs? Benvingut. Molt bé, bona tarda. Moltes gràcies per obrir-nos les portes de casa teva. Tu ja hi eres amb aquest malandando, llavors, l'any 97 o no? No, jo m'ho mirava una miqueta des de fora, però hi havia el meu pare. El meu pare ara té 80 anys, és l'actor més vell, i llavors ell ja hi era. Quin paper fa?
Mon pare, bueno, a meva casa havien sigut matalassers i fem l'ofici dels matalassers. De matalassers, sí. Escolta, oficis por doquier, que direm. Va ser així, eh? L'inici va ser anar a buscar aquesta gent gran que ja se'ns ha fet gran i ara tenim aquest volum d'escenes i que ara està passant, no?, que la gent que ens va ensenyar l'ofici o que donava a ensenyar l'ofici, donar el peu, no?, ara ho fan els seus nets, no?, els seus fills, i llavors això, bueno, estem fent aquest canvi, no? Aquests 25 anys també hem vist que hem fet com un canvi de pantalla, no?, amb això. No, ha sigut canvi... curiós perquè està passant. Quantes persones han passat aquest primer cap de setmana? Bueno, les 2.000. 2.000 persones, persones, sí, eh? Vam pinxar un dia perquè va fer molt bé, va ploure. Va fer molt temps. Va fer temps. I el primer dia vam passar a 1.500, que és el normal que fem. Crec que hauríeu anat a 3.000, si no hagués fet mal temps. Sí, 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 sí. L'any passat vam arribar a les 8.000, sí, no?, quasi. 8.000, i encara en pandèmia, encara anàvem amb l'aigua ballant, però la gent tenia ganes de... Tenen ganes de pujar a veure-mos. També estem, el que també hem vist, no?, és que estem molt a... Ja estem molt a, aquí al Camp de Tarragona, no?, al Baix Camp, estem ja consolidats com un referent de pessebre vivent i que ells també se'l fan seu, no?, els vilatans d'aquí, del Camp de Tarragona, no?, que nosaltres des de dalt us veiem cada nit, i veig que se'l fan seus, no? Perquè abans era curiós que nosaltres ho dèiem, no? Sí, tenim un pessebrivent i tal, i ara els de Reus, els de Tarragona, diuen no, és que nosaltres aquí a la comarca de Tarragona tenim un pessebrivent, i dona el joc aquest que dius, home, 25 anys també són molts anys, no? Home, és molt bonic, a més a més aquesta part, no?, que expliqueu de recuperar vells oficis. Sí, bueno, és, a part de la recuperació de tota la masia o de tot el poble de Castelló, que estava tot enrunat, doncs recuperem els oficis i això al voltant d'unes 40 escenes diferents, amb oficis diferents, escenes bíbliques, com no, el naixement, l'anunciació, els pastorets, però també tota la recuperació d'oficis que es feien tradicionalment en aquests pobles, no? Perquè, clar, l'any 96, per dir-ho així, com estava la masia de Castelló? O què era? O què quedava? O... Era un sender, no? Ell passava en bicicleta, jo, no? Jo passava en bicicleta molt pel carrer principal i amb les mans al manillar tocaves a les herbes, un costat i l'altre. I ara, doncs, bueno, és tota una recuperació i a feina de moltíssima gent que ja no hi és, de gent que per motius no ens acompanya, però gràcies a tota aquesta gent podem fer ara la 25a edició del Pessebre, no? Si no hi hagués hagut tota aquesta gent estos anys, no s'hauria pogut fer. Fem pessebre, fem, no?, cultura popular i fem també una mica, no?, del tema del patrimoni, no? No, i aquí cultura, recuperació d'oficis. Clar, sí. És que estem aquí, no?, i amb ell també, ara que està la nova junta i tal, també estem enfocats molt en el tema del patrimoni, de poder tirar endavant i legalitzar tota la part que tenim allà i estem, bueno, encarrilant tot un projecte molt fort. Què heu de fer més? Bueno, legalitzar, fer un pla especial, no? Sí, ara estem amb un pla especial urbanístic per a donar peu a poder... Ara el que han fet ha sigut recuperar, no?, els patis tal com eren, no s'ha pujat alguna paret, però... Però per anar-hi a viure encara no? No, i de fet la idea és no fer possible que s'hi vagi a viure, però sí que a fer activitats, no? Enguany hem tingut una subvenció de la Diputació, per exemple, per fer un coworking. Molt bé. Hi pujarem, la idea és pujar i la dades, o sigui, alta velocitat, que la gent pugui. Home, estem amb un projecte amb la universitat, també, per fer coses així. Home. I, bueno, estem en aquest impàs. Hi ha una línia molt bona. Estic molt content. Perquè em sembla, no sé si us ha passat, aquí podem fer més, i encara s'hi pot fer més. Clar, és que jo, nosaltres, bueno, ell ho ha vist ara que està dins de la Junta, que és cada dia hi ha alguna cosa a parlar de Masia Castelló. Perquè una idea, esta setmana hem tingut uns 14 o 15 bombers que estan fent tot un estudi i doncs s'han quedat a dormir una nit i estan fent tot un estudi per les muntanyes del voltant de Castelló. O com enguany hem tingut un premi, no?, pel fet de, a través de la cultura popular, recuperar tot un poble, no?, que ens ha donat l'ens de cultura. Ens queda un minut i mig d'entrevista. Santi, Conrad, per veure el Pessebre dels Estels, tenim aquesta segona tongada, aquest segon cap de setmana, 17-18. Què hem de fer? Com entrades? Bé, on? Com? De quina manera? Com bueno, les entrades se poden comprar per internet, a la web de masiacastelló.cat, però també es poden comprar allí a les guixetes. Molt bé. Les previsions per aquest cap de setmana del temps són que el dissabte serà
bastant bo, hi ha sol, la temperatura baixa, diumenge no hi haurà sol, sembla ser que no hi haurà sol, però la temperatura també serà bona. Per tant, el que fem és animar la gent que entri a la pàgina web, agafar les entrades o que pugi directament allí a la guixeta, que podran agafar entrades directament a la guixeta. Masiacastelló.cat. Masiacastelló.cat, eh? Enguany ho hem fet al revés, hem donat més espai. Vull dir, està molt, molt bé preparat perquè la gent pugui vindre a disfrutar. El segon dia, per exemple, la gent va disfrutar molt perquè hi havia menys gent, va fer una nit molt espectacular i vam poder veure-ho superbé, no? I això és el que dona la màgia a Castelló. Doncs, Santi Conrad, Santi, felicitats per aquests 25 anys i ens hi veiem, ens hi veiem de veure ja. Sí, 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 tens de pujar ja. Gràcies, allà. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Seguim amb publicitat i després continuem amb la carta del nostre company Gerard Coca pels apòstols del Va Combat. No hi ha report, però us explicarem què farem amb en Coca. Som-hi. Si som a dijous i entrem en la recta final del Va Com Va, això és sinònim de que tenim el reportatge d'en Gerard Coca, però mireu, a qui feu vosaltres aquí? Bona tarda. Però l'objectiu Paqui ja s'ha acabat, Sí, sí, és que com que ens han dit que avui el Coca no hi era, doncs hem decidit que faríem un joc sobre per què no hi és el Coca. Hem aprofitat. Per tant, vol dir que li ha passat alguna cosa, perquè vosaltres veieu aquí que poseu què li ha passat a Gerard Coca. Sí, per això avui estem buscant. No tenim reportatge del Gerard. Però ens hem preparat aquesta pantalla amb la nostra televisió, el nostre equip. Cada dia anem evolucionant. A veure si aconseguim quedar-nos ja per sempre. El programa propi. Això va a camí de programa propi, ja us ho dic. Et prendrem el lloc. Sí. Endavant. Llavors, hem preparat un joc per a veure si pots esbrinar què li ha passat al Gerard Coca. M'ho expliqueu com ha d'anar això? T'anirem fent preguntes, et donarem opcions i tu des de casa també podeu jugar, bé. En aquest cas respondre el Jordi. Perquè a veure si saps què li ha passat i per què no és aquí avui. Som-hi. Som-hi. Ah, mira, hi ha opcions aquí, no? Ah. Per què avui no hi ha reportatge del Gerard? L'opció A. Opció A, té Covid. Té Covid. B, la B. S'ha fet mal. Ep, la C. S'ha posat la tercera dosi. Ei, o... La D. Se l'ha menjat un lleó. Ah, la D. Podria jo veig el Coca. Jo... Venint del Gerard, podria ser. Venim d'un pont, pot haver anat de viatge, pot haver tingut un accident. Sí. Però no, en aquest cas s'ha fet mal. S'ha fet mal. Opció B. B, la B. Gerard Coca avui no hi ha res, s'ha fet mal. Sí. Següent pregunta. Anem avançant, molt bé. Què s'ha trencat? Que s'ha trencat. Ah, perquè s'ha trencat alguna cosa. S'ha trencat, t'ho confirmem. Pobret. Sí. Opció A. La mà. La B. Un peu. La C... L'orella. Algun problema a l'orella? També seria molt d'ell. I la D... El nas. El nas. Home, a veure... Tic-tac, tic-tac, tic-tac. La C, perquè és tan exòtica aquest home. Pot trencar un cartíl·lec tranquil·lament, vull dir que no. No! No és la C. Ah, no és la C. És la B. Molt bé. És algo relacionat amb el peu. I més concretament, i anem a la següent pantalla... No és aquí perquè s'ha trencat un peu, concretament... Oi! I com es fa això? Com ho fes? Com... Què té la següent pregunta? Perquè és un home que ha viatjat per mig món, Què té la següent pregunta, que és... Com? Com s'ho ha fet? A on? On diries que s'ho ha fet? Pensa que venim d'un pont, Pot haver marxat de viatge. Sí. Estava nedant? Nedant, opció A. Opció B... D'excursió. Que aquí seria molt d'ell, això. Que fa les Reus Prades amb els ulls tancats. La C seria a casa seva. Seria la cosa més trista i miserable. Un accident domèstic. O fer la compra al supermercat. Què opines? La D. No. No? Ens quedem amb la C. A casa? S'ho ha fet a casa? S'ho ha fet a casa. S'ho ha fet a casa. És un home que ha vist mig món, però s'ha trencat el dit petit a casa. I tenim aquesta imatge que ens posaran ara, perquè li volem donar des d'aquí tot el nostre escalf i una bona recuperació. I com que no hi podia ser i tampoc volíem tenir-lo pendent... Aquí treballant, que està de baixa, tu. Li hem demanat que ens escrigui una carta que procedirem a llegir la Marta i jo. La tenim aquí. Ah, molt bé. Carta de Sant Coca als apòstols de Canal Reus de la Comba. Sí, efectivament. Sí, sí. Fem-ho poètic. Ara que ve època de dir poemes de Nadal, de recitar, recitarem la cara. Endavant, endavant. Això és el verset de Nadal del programa. Això és el verset de Nadal de Gerard Coca, cap als espectadors del Va Com Va. Endavant. Apreciat equip del Va Com Va, estimats telespectadors.
Com podeu comprovar, aquesta setmana no puc estar amb tots vosaltres i ara mateix em resulta difícil saber quan podré tornar a aparèixer a la nostra petita i estimada pantalla. Petita, la nostra no tant. Res m'hauria agradat més que finalitzar l'any sortint als carrers il·luminats de Reus amb la meva inseparable Marta Torrents, que per cert, Coca, ara és meva, a perseguir reusencs per tal de portar-vos alguns dels nostres reportatges. Això, malauradament, no serà possible. A vegades, la vida és d'allò més imprevisible i et colpeja quan i on menys t'ho esperes. En el meu cas, la vida, en forma de caixa, m'ha colpejat fortament la falange proximal del cinquè dit del meu peu esquerre. És a dir, que m'he trencat el dit petit del peu en un malaurat i absurd accident domèstic. Tot i ser un os aparentment petit i poc útil, la fractura m'obliga a fer repòs i a desplaçar-me amb crosses. Ben pensat, tot plegat és una bona metàfora de la importància que tenen totes i cadascuna de les peces d'un engranatge o d'un equip humà, com és el gran equip que conforma la família del Baco. Que bonic, eh? És meravellós, això és la carta de Nadal. Mira, que no acaba d'abans d'any, això és una cosa. Des de la forçada distància us vull fer arribar a tots un missatge de pau i prosperitat i desitjar-vos unes bones festes. En el cas que algun espectador em vulgui fer arribar algun pernil per tal d'ajudar-me en aquests moments complicats, el pot enviar a Canal Reus i dona l'adreça Avinguda de Vallissens 42, Tecnoparc. Nosaltres rebrem els pernils i ja veurem si els hi fem arribar o no. Això ja. Petons, abraçades i recordeu, quan camineu per casa, mireu bé on poseu els peus. Gràcies, Gerard. Un record. Un record. Des d'aquí. Gràcies per continuar teletreballant amb nosaltres des de casa. Sí, perquè no para, això ho hem de dir. Amb el peu en repòs. Està fent teletreball, no para. Ah, sí, clar. Ha faltat, torna aviat i, sobretot, vés amb compte. I millora't i descansa, per favor, que et volem tornar a veure pels carrers de Reus. Bueno, aneu preparant alguna cosa per l'especial Nadal, eh? Sí, tant. No ho dubtis. Està tot per fer. Anem aquí pensant. Si tinguéssim 16 anys, està tot per fer. La pantalla no ens la traieu, eh? Quan tornem de Nadal, si us plau, no ens la traieu. Bueno, podríem posar comptes de Nadal i ens els mirem i ens els anem mirant tots. Clara, Marta, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Escolteu, i tornem dimarts que ve. Al Va com va. Bon cap de setmana. Adéu-siau.